Bé, doncs, així resumim la setmana en aquests dos minuts, en uns dies, eh, com heu vist, sabeu i seguiu, capitalitzats pel cas Palau. Avui l'empresa Ferrovial és la protagonista del judici per l'espoli del Palau de la Música. De la música. Ferrovial és l'empresa, recordem, assenyalada per Millet i pels Montull, com la que, a través de falsos patrocinis, desviava presumptament diners a Convergència a canvi de la concessió d'obra pública. Donem la benvinguda a la taula amb el Joan Giner, l'Alicia Romero, l'Albert Batalla, gràcies als tres per venir i a l'altre costat la Lorena Roldán i l'Esperança Garcia. Gràcies a tots cinc. Obrim el torn a la resta, Lorena. A veure, és que jo crec que ningú es creu que el PDeCAT és una formació nova que res té a veure amb Convergència. Jo no he dit que no tingui res a veure. canviat el nom, ja està. No si sí, us heu canviat el nom, no però són les mateixes persones, perdona, són les mateixes persones, teniu Artur Mas al front del PDeCAT, per tant, us heu canviat el nom, però res més, no esteu fent res per lluitar contra la corrupció, i ho Això estem és Això és no, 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 no és fals. Ahir, precisament, li van preguntar al senyor Romeva, que forma part del govern, quines mesures anticorrupció estaven portant a terme, i no ens va saber dir cap. No esteu fent res, realment. Nosaltres hem demanat la compareixença del senyor Puigdemont perquè ens expliqui Uh, quines mesures anticorrupció. N'hi ha algunes que no ens costen ni un euro. Acabar amb els aforaments no costa ni un euro. Acabar amb els indults uh, polítics uh, imputats per corrupció o con con condemnats per, per corrupció no ens, consta, no ens costa ni un euro. I no s'està fent. El senyor Romeva no ens va dir res ahir i esperem que Puigdemont sí que ens ho expliqui. Per tant, aquesta llosa que, que comentava la Núria, que potser porteu les noves generacions dintre del PDeCAT, uh, aquesta llosa l'esteu alimentant quan no preneu cap tipus de mesura en aquest sentit. Uh, I és veritat que que hi ha la presumpció d'innocència i és veritat doncs, que és bo que la justícia actui, però és que també hi ha responsabilitats polítiques que s'han de depurar. El senyor Artur Mas ha de venir al, parla al Parlament a donar explicacions I vindrà, per tot ho he dit. això. Bueno, això de que vindrà, estem, sí, sí. estem a no, no, l'espera. Quan vindrà? Dit quan vindrà. Doncs ahir quan? va dir que estava desitjant venir i, com sí, sí. tu saps, nosaltres presidim la Comissió d'Afers sí. Institucionals i a mi em consta que el president, el nostra companya gent Castell, va trucar i es va posar en contacte amb l'oficina de l'expresident sí. i li va dir que de moment ara no li venia massa bé. Nosaltres però... insistirem, eh? perquè potser, ja que ell diu que vol pena, venir, doncs insistirem. Potser val la pena fer les coses amb mordre Com vostè sap, quan hi ha algú que se'l cride a compareixer en una, en una comissió, primer aquesta comissió el que ha de fes és aprovar aquesta compareixença. Doncs a, a veure, a veure la si la comissió... no bloquegeu aquestes la compareixences la comissió... com esteu acostumats. Que la comissió compare... eh, aprovi aquesta compareixença, on Junts pel Sí ja ha dit que hi votarà a favor, mm -hmm. a favor, perquè no tenim res a amagar, el senyor Artur sempre ha donat la cara, sempre que se l'ha creat al Parlament per parlar sobre qualsevol qüestió, ha donat la cara, i per tant, quan aquesta eh, comissió hagi aprovat la compareixença, es trobarà veure, doncs, el dia més adequat per a, que per a que la seva no compareixença. A la jo, Joan pues, Albert, però de fer net, no? Vull dir, amb això estareu d'acord, perquè és que si no... Eh, eh... Sí, però ja clar, és que aquí diu, s'han adjudicat obres a canvi de comissions. Molt bé, i per què no s'estudien quines adjudicacions s'han fet? Perquè no es puntuarà una caixa separada, no, ja veuràs no, Per què no s'estudien quines adjudicacions no, no, que sí, Però ho -ho que les, les adjudicacions matí... poden tenir aparença de legalitat. Vull dir, és que això, en el ah, cas del 3%, ja ho hem vist també. I aquestes comissions s'estaven cobrant igualment. Vull dir, és que... Per què no s'estudien les adjudicacions que han fet? Vam veure, ja no només el 3%, ara el 4%. Ara, no només el 3%, sinó el 4%, perquè és que semblava que Convergència no en tenia prou amb el 3%, clar, és que està tot molt cas. Jo pensava sap? que feia no, una si taula rodona no. amb diputats del Parlament és i veig que, que l'estic les fent amb fiscals. Eh? Però en tot cas... A veure, ara que es parlava... Ah, no, no. no. A veure, has d'acceptar la crítica política en, perquè... Així. No, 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 sí, no, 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 no perquè sou govern, sinó que participeu de la vida democràtica. que heu comentat el cas del 3% i el cas Besols, o el que s'ha conegut al voltant d'aquest empresari, Joan Anton Besols, es va aixecar ahir el secret de sumari, del 3% i s'ha conegut una carta de Bassols, exalcalde d'Anglès per Convergència, i ara acusat de pagar comissions al partit, va enviar el 2010 una carta a Artur Mas, en la qual li demanava un càrrec a l'administració catalana per ell i per la seva dona. La qüestió és que cinc anys més tard, per tant, el 2015, Mas va nomenar la magistrada Núria Bassols, que és justament la dona d'aquest empresari com a Comissionada de la Transparència. Valoracions al voltant d'aquesta carta de besols. Això, eh, vosaltres que esteu en la vida política, és habitual el ciutadà de saber que aquestes coses es fan, eh, cartes, favors,... Eh... Això sí. és prevaricació, no? no? Sí, sí, sí. Per, ja sí, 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 per no, descomptat, eh, no, eh, és el cas eh. no de la Núria Bassols, és diferent, perquè es proposa... Comissionada de la transparència, ni més ni, ni, ni menys, menys no. o sigui, sí. a sobre. Sí. És que ja sembla... A mi no em sembla un magistrat, però un polític important. Jo, en aquest cas, és una magistrat que s'ha diferenciat, també. Tots els partits dels quals els nostres diputats en són representats han estat notícia aquesta setmana per alguna qüestió. Fem una pausa per la publicitat i després en parlarem. Tenim diverses preguntes per cadascun d'ells. No us ho perdeu. A veure si ha terminat el Bé, l'acord eh, de Ciutadans i del PP al punt de mira aquesta setmana. De fet, representants de Ciutadans i de Podem es reuneixen avui per primer cop amb l'objectiu d'explorar si hi ha possibilitats de pacte en aspectes de regeneració política, com la supressió dels aforaments o la limitació dels mandats presidencials. Una trobada que es produeix després d'això que veiem una mica, eh, de Rivera recriminant a Rajoy els incompliments del pacte d'investidura en matèria de corrupció i també després que Ciutadans hagi fet un acostament a l'esquerra i hagi impulsat Ajuntament amb socialistes i el partit és una iniciativa per crear una comissió d'investigació al Congrés sobre la suposada caixa B del Partit Popular. A veure, Lorena, Ciutadans s'està venjant, no. està abandonant el PP, s'està aliant amb l'esquerra... I ara, res de venjança. Nosaltres, per a nosaltres, per Ciutadans, la lluita contra la corrupció i la regeneració democràtica és un pilar fonamental. Així ho vam expressar al nostre acord d'investidura i en tots els acords que hem fet amb altres comunitats autònomes, ho vam fer a Madrid, ho vam fer a Andalusia. No volem persones imputades i volem que s'investigui tot el tema de la corrupció i això ho farem amb Rajoy o sense Rajoy. Rajoy sembla que no vol complir aquest punt de, del pacte, doncs nosaltres, evidentment, parlem, no tenim cap tipus de problema, en parlar amb l'oposició i demanar, per exemple, com he fet aquesta setmana, aquesta comissió perquè s'investigui doncs, la caixa B del PP i totes aquestes mesures que, que volem portar a terme ho farem amb el amb el Partit Popular Bruno, això és el que passa quan afortunadament el Partit Popular no té majoria absoluta. I un pacte de es pot mantenir en aquest ambient? Bueno, veurem a veure, s'està complint molts sí. punts del pacte, que són molt bons. Ara parlarem per fi després de 40 anys d'una reforma seriosa de la llei electoral. Parlem també d'una llei d'autònoms que, que el sector porta reclama moltíssim temps i que haura que que ens asseguéssim a la taula. Hem ampliat el permís de paternitat, és a dir, estem fent moltes coses gràcies a aquest acord i si amb aquest punt, doncs el Sr. Rajoy no es vol venir, perquè sempre que es treu la paraula, la paraula corrupció doncs ja sembla que, que no volen parlar, no els hi agrada, doncs nosaltres no tenim cap inconvenient en parlar amb Podemos, amb PSOE... Us, us sentireu còmodes a Podemos parlant amb Ciutadans? Bueno, no tenim problemes en parlar amb ningú. Ens sembla una mica il·lus creure que es pot canviar aquest sistema amb, amb Rajoy de president, però totes les iniciatives que vagin per lluitar contra la corrupció hi estarem i estarem treballant eh, fortament. Van carregar, es va encarregar, es va, va arrencar, volia dir al Congrés, la Comissió d'Investigació sobre la coneguda Operació Catalunya. Els membres de la comissió presidida per Miquel Legarda del PNB han començat a ordenar ja els treballs, de moment de porta tancada. Els grups són partidaris de dedicar la primera fase examinar documents, uh, deixaran part uh, per al final el plat fort, que per tant són les compareixences dels de suposats implicats. Al mateix temps, dimecres passat al Parlament, també es va aprovar crear una comissió d'investigació sobre aquesta mateixa qüestió. No. Jo estic d'acord amb el que deia l'Esperança, que jo tampoc crec que hi hagi una operació Catalunya. No, jo o sigui, és que a Catalunya. És sí, igual, és igual. Jo, no jo soc catalana i no, no considero que a mi m'estigui espiant ningú. El que s'ha de fer és investigar, que no s'utilitzin mitjans arruant. com per exemple la policia per fer investigació o per investigar i espiar els partits polítics, això no, però diu, per això Catalunya, o per això Extremadura... No, no. Ens roba, ens ha de Ens ha robat Millet Sí, ens ha sí, robat sí. Millet i muntur, els Am catalans. Això estic sí, sí. Doncs, escolta, doncs jo vull saber Cal què ha passat que, al final, amb això, Què ha passat veure, amb la policia? No què fem ha amb aquest nom el, amb de el Catalunya, Catalunya sisplau, perquè clar... No, escolta, és, és, és el títol que li posat. També li van posar Cas Palau i Pobre. El Palau sembla que és una de les millors que tacant. Doncs canviem-li els a les coses. Però si hi ha tema, o, i sigui, si, o no n'hi ha, es Albert S'ha d'investigar i, i arribar fins al final. Això? Jo crec no, que sí que, que existeix. Des de la platja, eh, em deia l'Albert... Ah, sí, un missatge <laughs> per tots els catalans i les catalanes. Ja tindreu temps d'anar a la platja després de Setmana Santa. <laughs> <laughs> Pugeu <laughs> a aprofitar la neu, que està perfecta i totes les estacions estan sí, es obertes. Veniu al Pirineu. No ens no ens avancem. Tot i que, Lorena, si la gent vol anar cap a Tarragona, nosaltres que som d'allà, també els convidem. Eh? I tant. Benvinguts a la platja. No. gràcies a tots per venir. Exacte. Un divendres més, molt bon cap de setmana allà on el passeu. Aprofiteu-lo i estigueu atents al canvi de temps que ens explicarà l'estimat Tomàs Molina. Gràcies per acompanyar-nos també tots vosaltres. Ens hi tornem a posar dilluns. Que vagi bé. Bon cap de setmana.